La realitat és que en els mitjans de comunicació catalans hi ha dones amb un gran nivell, però quin problema hi ha? L'igualtat entre dones i homes, tot i estar reconeguda per la llei, no sempre ha estat així. No fa ni 100 anys que encara es podien llegir assajos i articles científics que defensaven la inferioritat intel·lectual de les dones. El dret de vot de la dona va ser reconegut el 1931, però el 1939 acaba amb la victòria franquista i no és fins al 1978 quan es torna a recuperar. El 1980 fa únicament 40 anys quan es va establir el principi d'igualtat entre homes i dones en qüestions laborals. Això sí, no va ser fins al 1981, un any després, quan es va establir la llei de matrimoni i divorci, la qual equiparava jurídicament homes i dones. Fins aleshores, la dona estava sotmesa a la voluntat del seu espòs.